Les barreres de contenció estan absorbint les restes de combustible del vessament produït pel vaixell Marella Dream, amarrat aquest dimarts al port de Palma. L'avaria del creuer ha obligat a posar en marxa el pla d'emergència per contaminació a la rada palmesana. Després de gairebé 24 hores de feina, s'han vessat uns 15.000 metres cúbics de fuel. Demà de matí acabaran les tasques de neteja amb la retirada de les taques de combustible. L'avaria ha tornat a reobrir el debat sobre l'acumulació dels creuers a la capital balear. Bon vespre. Avui també és notícia una altra casta de transport, el terrestre. El govern ha anunciat al Parlament que aquest divendres s'aprovarà el pla de transports de les illes amb l'objectiu de fomentar la mobilitat amb serveis públics com el bus o el metro. De fet, el conseller de Transports ha anunciat que a partir de l'any que ve hi haurà 114 busos nous a Mallorca, amb una inversió de 435 milions per a la concessió del transport públic per carretera dels propers 10 anys. Una altra novetat és que l'executiu no descarta que el metro de Palma arribi al Parc Vit i a Son Espases. I parlant de transport per carretera, els taxistes integrats dins la Federació Independent de les Balears es preparen per lluitar contra la liberalització dels VTC. I ho faran a través d'una empresa amb 700 llicències per competir en plataformes com Uber o Cabify. Per aconseguir-ho, però, necessiten uns 12 milions d'euros que hauran de sortir de les butxaques dels propis taxistes. Volen estar en funcionament a finals de l'estiu. Són imatges de la iniciativa dels veïns de Serenal de Llucmajor. Han col·locat cartells per conscienciar els turistes i residents per mantenir la platja neta. Denuncien que en temporada alta la platja s'omple de tot tipus de residus, molts d'aquests perillosos, com el vidre i les llaunes. Més de 300 persones s'han concentrat a la plaça d'Esborn de Ciutadella contra l'assetjament escolar. La trobada ha estat convocada per la família del jove de 15 anys que es va suïcidar el passat 27 d'abril. Nova passadeta cap a la seva fi. L'organització terrorista ha enviat una carta a agents socials del País Basc en la qual anuncia que la decisió de dissoldre's és definitiva i que dona per acabat el seu cicle històric i el recorregut. L'escenificació del final d'ETA serà aquest cap de setmana. I a Eivissa, una pel·lícula que la plataforma Netflix estrena el proper dia 25, ha causat certa polèmica. La clau està en el nom del film. La pel·lícula s'estrena el proper 25 de maig i es titula Eivissa. I aquí rau el problema. Segons el Consell d'Eivissa, la plataforma Netflix està fent un ús fraudulent del nom de l'illa quan, a més, no s'ha rodat a la Pitiusa Major, sinó a Croàcia.